Avui a la classe hem agafat els contes, els llibres que havíem de tenir, havíem de ficar el nom i Escola Catalana en majúscules. L'Issamà, què puc dir en català per dir? L'escola catalana de què ens parla en Joel no la trobarem en territori català. Ben al contrari, està al Kentish Town Community Center de Londres. I és que en Joel i els seus amics han inaugurat la primera escola catalana al Regne Unit. Una iniciativa que vol motivar els nens i nenes perquè puguin utilitzar el català. Tot això ve de pares que tenen il·lusió que els seus fills puguin tenir l'oportunitat d'estar en contacte amb la llengua catalana. I ell com a pare tenia clar que li feia il·lusió una escola. Era un tema recurrent de converses amb molts pares catalans i finalment va ser anant a aquestes activitats, com deia la Sònia, que li vaig suggerir a la Sònia de fer-ho i amb ella no li va caldre 5 minuts per de seguida saltar l'oportunitat de poder-ho fer. L'escola ha estat engegada en col·laboració amb el Casal Català Londres Catalans UK, mestres de primària, però sobretot amb el suport de pares i mares. Donar la cultura i l'idioma la meva família als meus fills i que no siguin els primers amb una fila molt llarga que no puguin parlar l'idioma dels antepassats. Però clar, en català no hi havia cap mena d'oferta per nens estudiar català i quan ens vam enterar que Catalans UK estaven intentant muntar alguna cosa per fer una escola catalana, sí, ens va interessar de seguida. Aquest primer curs l'escola compta amb 26 alumnes en unes classes que tindran lloc els dissabtes a la tarda i a més de diversió sembla que els tocarà treballar de valent. Tenen una competència oral molt alta i en canvi l'escriptura l'escriuen tal com sona. I això és una mica el que hem de, sobretot, potenciar més. Que aprenguin a escriure correctament el català, gramàtica, ortografia i sempre una vessant una mica lúdica.